El que no se pot fer és utilitzar el teu posicionament polític de casta per perseguir qualcú. Sigui Gabriel Escarré o sigui la persona que sigui. Ja dic, pots estar més d'acord o manco en el que va dir i si ha coneixement de que se va fer un delicte, hi ha un lloc on anar. Però no utilitzar políticament això. El que pensem és que la seva portaveu, la Margalida Provenç, està fent oposicions per tal d'ocupar ella el lloc que ha deixat vacant la presidenta, ja expresidenta de la Federació Hotelera de Mallorca.